Vol esperar, mira, jo sóc Santi, el de la sala de bodes d'ací de Riola i Cullera, i el meu fill és el que porta ara negocis. En assumpte de motos vos explicaré que és una col·lecció que la tenim programat des de que vaig néixer. Entonces estem organitzant tots els anys, fem diverses màquines diverses màquines, i pot ser que any que en fem 10. I la ficció meva ha sigut de tota la vida, ja vos ho he dit també. I ara el que tinc l'ajuda, que és un 100% millor que son pare, és el meu fill, un tal Raül. No en tinc altre, tinc una filla, però en assumpte de motos és Raül. I això és l'alma del negoci. Quantes màquines tenen? Màquines n'hi ha 150. Són totes seues de propietat? Són totes meues de propietat, però en l'ajuda del meu fill. Que jo ja sí caducant, ja tinc 75 anys. No, però ningú ho diria. Ningú ho diria, però tinc 75 anys. Pues això és. Però és cada any intenten restaure, bueno, ne fan 8 o 9 o 10. Les que puga. Ja, però per la mitja deixa més o menys. Sí, n'hi ha any que em faci. I aquesta exposició què és? Localitzar així? Vol ser itinerant o...? No, això, aquest saló és un saló de bodes, sí. Que enguany tocava cada any fem així l'exposició, però ara han canviat la marxa d'any sí i any no. Sí. Perquè això és molt costós de transportar-les des de la discoteca i dins el poble que la tenim, així, a este local. Sí. I les portem i les tornem allà perquè dorguen en tranquil·litat. Sí, i que se conserven ben conservades. Entonces, això no és de Riola? Això és de Riola. No, això no és de Riola. Això no és de Riola. Ja. Perquè el transport a aquestes màquines les afecta molt. Ja. Les vibracions i tot això. I ratlles i... No. Té un cartell allà a l'entrada, sí. Que posa que busca aquest tipus de màquines. Bueno, aquestes màquines que no les trobem. No les trobem. No, i són totes valencianes? I totes són valencianes. Això està buscat i rebuscat, però no, però no les trobem. No m'amanece. Bueno, pues que tinga molta sort de trobar-ho. Bueno, procurem. Potser n'hi ha un anxe per ahí que m'ho diuen, n'hi ha una, i anirem, que fora motocarro, anirem a buscar-la. De moment tindré aquesta il·lusió i aquesta cosa, això és molt bonic, eh? I aquesta il·lusió procure no perdre-la en la vida, que jo la il·lusió és fèrrea. Soc un forofo en tot això. Molt bé. En motos valencianes més, però... Estarà pagat de tindre... Sí, és que la clientela sí és forta, però sempre hi ha clientela. Sempre n'hi ha qui li agrada. Sempre. Sí.